idea va sorgir en el tercer trimestre quan vam començar a estudiar els textos narratius i la professora ens va dir que farem uno basant-nos en el llibre que havíem llegit de Jordi Serra i Fabra, anomenat Jo. En aquell llibre vam aprendre com fer un relat digital segons la nostra trajectòria de la infància fins ara. I en un dia de relaxació va començar tot. La relaxació consistia en inventar els nostres propis camins, també podia ser de les fotos que més ens agradaven i va començar tot. Al principi la idea no ens va agradar a quasi ningú. Vam reaccionar tots un poquet amb una mica de por. Encara que algú sí que el va convèncer. Ningú sabia realment què era el relat digital, però a poc vam anar investigant sobre el relat digital. Quan vam començar a fer-lo, a mi almenys sí que em va agradar i va parèixer fàcil. Majoritàriament utilitzarem programes d'ordinador com el Movie Maker, Picnic, l'Audacity, Photoscape. el GIMP per a retocar alguna imatge. I també va ser precisa molta imaginació. La veritat és que ha sigut un poc complicat per a algunes persones, però per a altres ha sigut molt fàcil. Ha sigut una experiència molt bona, crec, a mi m'ha agradat molt i en general jo crec que també. I hem après moltes coses, com fer textos narratius, tecnologia, com els ordinadors, els programes. Jo penso que el resultat ha sigut prou bo. Ha sigut una manera de treballar original, divertit, Molt entretinguda. innovadora. Ha sigut una manera de treballar diferent. L'últim dia va ser un dia amb molts de nervis perquè ens tocava l'última classe i estàvem tot el dia desitjant veure tots els relats. Quan vam veure els vídeos, el resultat final, vam sentir emoció. Va ser un moment molt nostàlgic, com vam veure tots els nostres moments de l'infància passat per davant de nosaltres. Va ser molt xulo. Va ser tot felicitat. Va ser una experiència increïble. Jo ho definiria amb dues paraules. Impressionant. Va estar molt guai. Alguns pares van emocionar-se, uns altres es van riure, però me pense que tots van sentir-se orgullosos. Per haver fet una cosa nova que no esperàvem que anaven a fer i ens va agradar molt. Si tanca el just record de tot el que vam fer, aquelles nits d'estiu quan no teníem res, unes motxilles buides i uns bitllets de tren. Les festes d'un poble on vam arribar, un sopar a la fresca amb un got a la mà, els nervis a la panxa abans de començar. Les primeres cançons, les primeres emocions, unes guitarres velles, banderes als balcons, la innocència a la cara, els somnis als pulmons. Ballar entre la gent, llançar un crit al vent, saltar de l'escenari, tocar megis el cel, sentir-nos com un núvol sota un mar d'estels. Si tanque els ulls, si tanque els ulls,